La Biblioteca de Sallent té una cita ineludible l'últim dijous de cada mes, la tertúlia del Club de la Lectura. El Club de Lectura ja fa molts anys que es va començar. Sallent va ser dels primers municipis que es va començar a fer el Club de Lectura i el que consisteix és en que s'escolleix un llibre, normalment o entre la biblioteca d'una manera consensuada, cada mes hi ha un llibre diferent, reparteixen els llibres entre tots els membres del club o la gent que vol venir, es llegeix el llibre durant el mes i es comenta. Abans de les 8 ja es comença a preparar la sala per acollir tots els fidels, prop d'una vintena, per xerrar i debatre sobre l'últim llibre que s'han assignat. Bueno, som una colla de gent que ens reunim l'última setmana de mes, habitualment, els dijous, i fem una reunió, ens donen un llibre, tots llegim el mateix, i llavors hi ha una persona que és el que porta si jo dic el director, és el que porta el grup, i ell fa l'exposició del que més o menys és aquest llibre, el que a ell ha semblat. Llavors nosaltres opinem, els que volen opinar, que no sempre coincidim i de bon tros, no? Cadascú hi diu la seva i llavors cadascú agafa el que ha dit l'altre i el que li interessa, i així anem fent una mica de cobertura total del que és el llibre que hem llegit entre tots. Una mica com quan vas al cine amb colla i llavors quan acabes de veure la pel·lícula la comentes la jugada. El fet de llegir és un acte molt individual perquè el fas a casa, llegeixes aquesta novel·la i a vegades és difícil trobar una altra persona que s'hagi llegit el mateix llibre per comentar-ho. Doncs aquesta és una ocasió per poder comentar un llibre que tots hem llegit. El Club de la Lectura funciona de setembre a juny, però durant el període de vacances a l'estiu tampoc no descansen. Doncs des del setembre fins al juny i fins i tot ens posem deures i els mesos d'estiu agafem un llibre més gruixut i el llegim perquè quan tornem al setembre ja podem començar a comentar. Qualsevol sallentí o sallentina pot assistir a aquestes tertúlies, que són gratuïtes i obertes a tothom.